Les 40 setmanes de la transformació de Hara. 39a setmana. Nodrir un cor agraït. A mesura que Hara avançava en el seu viatge de consciència, va arribar a la setmana dedicada a la gratitud, una pràctica que la seva mentora, la Laia, va definir com el cor de la plenitud. Durant la sessió de mentoria, va parlar sobre com la gratitud transforma la manera de veure la vida, ajudant a desfer el biaix de negativitat i connectant-nos amb la bellesa del moment present. La Laia els va animar a portar un registre diari de gratitud per començar a notar i apreciar les petites coses que normalment passen desapercebudes. Hara, amb la seva energia natural i el seu entusiasme, es va proposar aplicar aquest exercici amb la mateixa dedicació amb què emprenia qualsevol nova aventura. Va començar cada matí anotant 3 coses per les quals se sentia agraïda, des de la llum que entrava per la finestra fins al cant dels ocells del seu poble. A mesura que la setmana avançava, va notar un canvi subtil en la seva manera de percebre el món. En comptes de fixar-se en els petits problemes i inconvenients del dia a dia, es va adonar que la seva atenció es desplaçava cap al que funcionava, cap al que ja tenia. Un matí, quan va sortir a passejar pel bosc després d'una nit de tempesta, va trobar el paisatge completament transformat. Les fulles estaven cobertes de gotes d'aigua que brillaven amb la llum del sol i el riu havia adquirit una tonalitat més viva, com si celebrés el regal de la pluja. Hara es va aturar un moment, inspirant profundament, i va sentir una onada de gratitud tan intensa que gairebé li va fer venir llàgrimes als ulls. Va deixar que aquell sentiment es desplegués dins seu, notant com s'estenia, com una carícia suau per tot el cos. Gràcies per aquest moment, va xiu-xiuejar en veu baixa, deixant-se omplir per aquella sensació d'abundància i plenitud. Va portar aquest esperit d'agraïment amb ella al llarg de la setmana, però va decidir posar-lo a prova en una situació més difícil. Hara sabia que mantenir una actitud de gratitud era fàcil quan tot anava bé, però què passava en aquells moments en què les coses es complicaven? Una tarda, després d'una llarga jornada d'excursions amb un grup de turistes que s'havien queixat constantment del camí i de les condicions meteorològiques, Hara va arribar a casa esgotada. La seva energia vibrant es va veure substituïda per una sensació de frustració i desgast. Va pensar en saltar-se la pràctica de gratitud d'aquell dia, però, recordant les paraules de la Laia sobre la importància de mantenir-se fidel a la pràctica, es va seure amb la seva llibreta a la mà. Què hi ha hagut de bo en aquest dia? Es va preguntar amb una certa resistència. Va tancar els ulls i, lentament, va començar a buscar, com si rastregés dins de la seva ment. Primer només va trobar queixes, el mal humor dels clients, el cansament al cos, la pluja que havia complicat tot el recorregut, però després va recordar una escena, un nen petit que havia vingut amb els seus pares, rient mentre saltava d'un bassal a l'altre d'aigua, completament aliè a les queixes dels adults. Va somriure amb tendresa i amb aquell somriure la gratitud va començar a aparèixer. Gràcies per aquell moment d'innocència, va escriure. Gràcies per la força del meu cos que m'ha permès seguir endavant. Gràcies per la pluja que manté aquests paisatges vius. Amb cada gràcies que escrivia, sentia que la tensió s'esvaïa. Aquella pràctica li estava ensenyant que la gratitud no depenia de les circumstàncies, sinó de la seva capacitat de veure més enllà, de triar centrar-se en allò que realment valia la pena. L'endemà va decidir compartir aquesta visió amb els seus pares. Feia temps que sentia la necessitat d'agrair-los tot el que havien fet per ella, però mai havia trobat el moment adequat. Després de sopar, es va quedar sola amb ells a la cuina. La seva mare estava rentant els plats i el seu pare fullejava un diari vell, com sempre feia abans d'anar a dormir. «Pare, mare»,
va començar dubtant. Només volia donar-vos les gràcies per tot el que heu fet per mi. Els dos es van girar sorpresos. Hara va sentir un nus a la gola, però va continuar. Sé que no sempre ha estat fàcil d'entendre i que he pres decisions que us han preocupat, però gràcies per haver-me estimat sempre. Gràcies per haver-me donat aquest lloc on tornar. La seva mare va deixar el plat que tenia a les mans i va fer un gest per eixugar-se els ulls amb la màniga. El seu pare, amb un somriure que amagava una certa incomoditat, només va fer que sí amb el cap. Tu també ens has donat moltes coses, Hara, va dir en veu baixa. Aquella nit, Hara es va dormir amb el cor més lleuger que mai, conscient que la gratitud no només transforma la manera com un veu el món, sinó que també té el poder d'unir les persones d'una manera més profunda. Va decidir que, a partir d'ara, la gratitud seria una pràctica diària, una manera de recordar-se constantment de la bellesa que hi ha en cada racó de la vida, fins i tot en aquells que no semblen tenir cap llum. Quan la setmana va acabar, Hara es va adonar que, encara que no podia controlar les circumstàncies, sí que podia triar com respondre-hi, i amb la gratitud, la seva vida començava a omplir-se d'una sensació de plenitud i pau que no havia conegut mai abans. Pots trobar aquests i altres recursos visitant la nostra web www.atencionplena.cat.